Per als llauradors, el caduf és el gerro que trau l'aigua de la Sénia o drena els camps més propers a la mar, formant una conducció subterrània que s'anomena encadufada. Però avui se n'hem vingut fins a Xàbia, on es coneix també amb el nom de perol, perquè s'utilitza per a la pesquera del polp. Anem a recórrer una part de la costa de la Marina Alta. Que bé que senta un bon cafenet de bon matí. Se n'hem vingut fins a Xàbia per a conèixer la pesca del polp. Anem a embarcar-nos. Estem passant per l'illa del Portitxol, molt propet d'on calen els cadufos per a pescar el polp. Anem a conèixer el patró. Estem amb Rafa Serrat, patró del Gari, un catamarà que es dedica estos mesos a la pesca del polp, no, Rafa? Sí, així és. Ara ens dediquem a la pesca del polp fins a final de juny. I on caleu les cadufos? Pues pràcticament les calem enfront del nostre poble, el que són els gimis del terme de Xàbia. Però està delimitat dins del vostre poble? Exacte. La pesca del polp té una zona delimitada, que és el que ve a ser el terme de Xàbia, és el tros que ens toca per a poder calar els cadufos. Cada poble té el seu lloc. Exacte. I com sabeu que és la vostra cala? Teniu identificada d'alguna manera? Sí, la tenim identificada mitjà amb balises. Les balises tenen el nom de la barca i la matrícula. I a part, també el tenim aquí en el GPS per no perdre-nos. O sigui, per trobar-ho fàcilment, gasteu un GPS, no? Un GPS. I es tracta d'anar revisant aquesta cala? Sí, a cada 2 o 3 dies vas i revises la calada. Sí. I on hi ha un polp, doncs, cap a bordo. O sigui, que no la replegueu i la torneu a deixar l'altre dia. Això se queda ahí. Va directament a la mar, és fija. Molt bé. Doncs si els sembla, anem a veure si està tot preparat i comencem a pujar els cadufos. Per a esta pesquera no calen xarxes, ni hams, ni esquerps. Simplement el polp es refugia dins del caduf per a protegir-se també dels depredadors, com les morenes o els congres. Estem ara amb Hamid El Fatali, altre dels mariners del Gari, per a que ens explique com es munta la cala. Hamid, tu havies treballat abans en la mar? Sí, tota la vida treballo en la mar. En el teu país també, no? En Marroc? Eres de Marroc? Marruecos, sí. I com lligueu els cadufos? Com prepareu la calada? Y si lo amarramos por aquí, un nudo y un palmo y otro nudo, lo juntamos aquí y lo dejamos una brasa y lo juntamos con la madre. I la boleta esta que tenen alguns cadufos, això és per enganyar el polp? Sí, para engañar el polpo, sí. Perquè no gasteu ningú esquerp, no? Ningú cebo ni res. Sí, lo coge y lo esconde abajo los polpos y se queda jugando. I la matrícula i el nom va també en la balisa? Sí, si viene la Guardia Civil para investigar algo, lo sabe el hombre de qui és la calada. I si n'hi ha mala mar, la balisa no es maneja del puesto? Com feu que no se'n vaja? D'on l'heu deixat? Lo tiramos en el bloque ese y le ponemos una ancla para que no se mueve con la marea, con mal tiempo, si fuerte. O sigui, està com quasi fixa al fons, no? Sí. És una pesquera molt tranquil·la, no? Sí, molt tranquil·la, sí. I a quina hora acabeu, més o menys? A les 10. A les 10 ja torneu cap al port, no? Sí, vamos al port. Tu creus que jo podria ficar-me ahí i ajudar-vos? Sí, puede ser, a echar la mano, sí. Molt bé. A veure que el revise. No té res. Seguim intentant pescar polp amb Rafa, el patró del Gari. Rafa, quants metres pot tindre esta cala? Pot tindre uns 1.000, 1.500 metres. I cada quan estan els cadufos? Cada 10 metres, més o menys, ve cada cadufo. L'animal ve aquí al pot, venen a ficar la hueva dins del cadufo.
i quan venen a ficar la hueva és quan nosaltres aprofitem per a treure'ls, abans de que fiquen la hueva. Les ones van, les ones venen colpejant, ritme marí, sonada marinera de corrents. Este no tiene aquí el camí a la mar. Un ball del temps, la mà pot ser un camí ample, una paret. I quants cadufos podeu revisar en un dia, més o menys? En un dia calculo jo que revisarem sobre 500, 600 cadufos, 700, depèn també del pol que vinga, de com estiga la mar, de lo que tardes i lo que et deixi treballar el temps. Ai, este sí que té. Això sí que té. Canviem. Canviem. La grapeta, l'altre. Sí. Està ahí amagat. Aguanta, aixina, si se mereix. Este és gran, eh? Aixina. Així Mira. és prou grandet. Pareix que diu un mos, mira. Li falta... Sí. Este pasa del kilo de llun, eh? Així ja passa del quilo, ja. Este no el retorneu a la mar, A pesar de que li falten les quantes pates, Mira, passa del quilo. mira tu. Ah, cap a dins. Ja tinc el meu primer polp. Ens vam fer fans del sol ahir, i avui sabem d'on surt. Rafa, cada quants dies veniu a repassar una cala? Més o menys cada 2 o 3 dies, deixant-ho reposar i que el pol vingui entrant. I el que feu és anar veient si els perols, els cadufos, estan plens o no, no? Clar, anem mirant si hi ha algun pol dins, entonces es trau ja i es canvia el cadufo El cadufo arriba fins al fons, no? fins al fons. Va una línia d'uns 1.000 metres, Sí. i a cada 10-15 metres ve un cadufo, i així respectivament fins al final. I què és el que podeu pescar en un dia normal? Quina quantitat? En un dia normal varia molt. Pot ser des de 20 quilos fins a 100 quilos. I teniu una quota, teniu un límit de pols que podeu pescar? No hi ha quota. No hi ha quota ni tope establit. Una resta. El que tenim quota és de cadufos. Ahà. Per embarcació també depèn de la tripulació que vagi. Si van 2 homes a bordo, tens tants cadufos. Si van 3 homes, són més cadufos. I també es pot alternar la pesquera està junt amb la xarxa, calant la meitat dels cadufos i pots alternar-ho amb la xarxa. Que soni la cançó de l'aire, allibera la crinera i salva't, que hi ha una part de tu que arriba, que hi ha una part de tu que fuig. Fins quan esteu pescant el polp? Més o menys comencem la temporada ja per febrer i finalitzarem al mes de juny. A finals de juny. A finals de juny, el 30 de juny té que estar la campanya cap per acabada ja. Està vedat també, no? Sí, el resto de l'any està vedat. I una vegada que s'acaba la temporada del polp, què és el que feu en la barca? Una vegada finalitzada la temporada del polp, pues, ja canvia la modalitat. Ah. Bé anem al palangre, bé anem a la xarxa. El palangre és una línia similar a això, però en vez de perols, Sí. en vez de cadufos, fiquem un ham. Vos servís la mateixa ferramenta de tot? Sí. El polp és un animal ben intel·ligent, que regenera les seues potes en cas de patir alguna amputació. Així a la marina el sequen al sol, però el recomanem avui especialment que el tasten en putxero. Ens acomiadem avui des de la mar de Terra Viva.